Hola, bones. Som el celler Marià Pagès. Som un celler familiar situat al mig de Capmany i us venim a presentar el nostre rosat, que és el Rosater, i és un monovarietal de garnatxa negra. Aquest vi rosat és fet amb garnatxa negra, autòctona de la zona de l'Empordà. El fem des de la nostra parcel·la Serra del Seguer, des d'una finca molt petiteta, i els nostres ceps tenen 30 anys d'història. Llavors, el rosat, diguem sempre que és el més difícil de fer, ja que hem d'aconseguir color, hem d'aconseguir aroma i hem d'aconseguir persistència en boca. Aquest rosat, diguem que té un color de pell de ceba, amb nas hi trobem un punt floral, una bona acidesa, trobem un punt mineral i és molt lleuger i equilibrat. I llavors el podem maridar amb molts plats perquè el rosat és molt versàtil i tant el podem maridar com amb amanides, com en carns lleugeres, en molts altres plats, en pastes. Salut i esperem que us agradi!